Bé, doncs moltes gràcies a tothom, a totes i a tots per ser avui aquí. Jo crec que sí, que efectivament doncs, hem aconseguit un debat no exempt de polèmica, entretingut, en el qual doncs, hem anat a fons. Per tant, jo us voldria agrair a tots els presents la vostra assistència i agrair també al Jordi Rovira com ha gestionat aquest debat. Quan les coses flueixen i semblen fàcils, vol dir que algú hi ha posat molta feina. Per tant, aquí també ho hem vist. I també doncs, a tots els ponents i entrevistats en el llibre, a la Gemma Calvet, a la Carme Peiró, al Carlos Guadián, al Carles Raimó, a la Yolanda Fresnillo, a la Begoña Román, a la Simona Levi. Agrair també a la Diana Riba la teva presència aquí, perquè d'alguna manera, a part de portar-nos un missatge del molt estimat Raül i del meu predecessor com a conseller d'Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, però no només això, sinó també el fundador d'aquesta conselleria. Jo no em cansaré de dir-ho. Si estem aquí, si els esforços dels quals hem parlat i que aquí l'equip, que en bona part continua, no? La Núria Espuny, el Jordi Foz, l'Ismael, que no hi és, però el Roger Buch, no? Tots aquells que estem en aquest àmbit, si tot això ha pogut avançar no tant com voldríem, és cert, no tant com caldria, és cert, però si ho hem pogut fer és perquè des del moment en què el Raül Romeva es va fer càrrec d'aquest departament va tenir molt clar que un govern obert era una prioritat i una necessitat. A mi m'agradaria fer una metàfora que potser semblarà una mica estranya, però que jo crec que, ja que hi som, ja que estem en aquest espai, crec que és adequada. O sigui, aquí som en una sala que algun dia algú prou audaç, polític, i un equip tècnic i uns arquitectes van decidir que havia de ser una sala oberta. Fixeu-vos en aquesta sala, és a dir, no ho era, era una sala hipòstila, on a més hi havia doncs, petites cambres separades per envans. Aleshores van fer la part fàcil, que era enderrocar els envans, però després també algú va tenir prou, abans ho dèieu, actitud, fe, atreviment, per dir no, és que volem una sala diàfana, perquè si això ha de ser un auditori, imagineu-vos com seria de diferent aquest espai i com estaríeu tots doncs, fent acrobàcies per tal de veure els ponents si tinguéssim aquestes gruixudes columnes que, com us podeu imaginar, aquestes 6 columnes centrals compartien aquest espai. I algú va tenir, o alguns, van tenir doncs, prou gosadia per dir no, volem una sala oberta, volem fer les coses complicades, no estem aquí per fer les coses fàcils, estem aquí sobretot per fer les coses complicades. I llavors, a part d'audàcia, va caldre capacitat tècnica i va caldre informació, molta informació sobre diguéssim, quines eren les tensions i els pesos. I al final també va caldre molta imaginació perquè aquí sobre hi tenim el pati dels tarongers i els tarongers són vius i s'han de regar i per tant doncs, també un sistema d'evacuació d'aigües molt enginyós que fa que aquí estiguem doncs, bastant secs i confortables. No? Per tant, quan es fa una sala oberta doncs necessiten coses no tan diferents de quan es vol fer un govern obert, en el qual la comunicació sigui més fàcil, s'estableixi un règim de complicitats i confiances entre aquells que tenen, que porten la veu cantant i aquells que bàsicament doncs, participen de vegades molt, però com a públic. No? Jo crec que això, aquesta audàcia, la va tenir el Raül Romeva. I a mi m'agradaria també considerar-me doncs, digne successor del que ell va decidir i el que ell va fer. En el llibre hi diu una cosa molt clara i també molt, si voleu, molt emotiva. Com a mínim jo la trobo molt emotiva. Quan diu que la millor manera que no hi hagi retrocessos és ser capaços entre tots de construir una Catalunya referent en qualitat democràtica. I afegeix, el nostre empresonament en bona part té a veure amb el fet que hem perseguit aquest objectiu.
una Catalunya referent en qualitat democràtica. Abans mencionàveu l'esforç de l'1 d'octubre. Va ser un esforç popular, sense la gent no hauria estat possible, i de participació massiva. Però deixeu-me dir que Raül Romeva i els seus companys consellers, que són a la presó, que són a un judici, doncs sense ells tampoc s'hauria pogut fer. I no us explicaré res més, perquè si finalment em criden com a testimoni en aquest judici, doncs no voldria que utilitzessin les meves paraules per fer mal a gent que tots sabem que són innocents i que tots estimem. No? Per tant, la idea de fer un govern més transparent, més pròxim, que generi confiança, més obert, també està darrere d'exercicis com el referèndum de l'1 d'octubre, que va existir. Alguns diuen que no va existir, doncs va existir. Allò de, igual les megas no existen, però a veure les ailes. Això qui va pronunciar la frase de que el referèndum no es va fer, doncs hauria de saber el proverbi, el refranyer gallec. O sigui, aquestes coses, evidentment, doncs, la realitat no la pots ignorar. També en el llibre del David Fernández, que no ha vingut avui, aprofito per citar aquells que no han parlat, no? I crec que també és de justícia, no? Quan diu el mateix sistema ha reduït, vulgaritzat i folcloritzat la llei de transparència per saber només què cobra un polític determinat. És important saber què cobren els polítics o qualsevol persona, no? Que ens ha de representar. Però cal més ambició. El que ens està dient el David Fernández és que cal més ambició. No és només el morbo aquell, de saber què ingressa cada mes, que això també, això també, per descomptat, però el que apuntava abans la Yolanda Fresnillo, no? Els comptes, tots els comptes, que és la part del lleó, és la part important, en què gastem els diners dels ciutadans. És tan fàcil com això i és tan legítim que fins i tot impressiona que no haguem avançat més en això. Saber en què les administracions gasten els nostres diners. Normalment ens emmirallem en països nòrdics, no? Suècia, Noruega, Dinamarca, Estònia últimament també, que combinen el creixement econòmic, la fortalesa econòmica, amb unes fiscalitats altes, amb bons serveis públics, amb una despesa considerable pel que fa als diners públics, i hi ha un altíssim nivell de transparència i un baixíssim nivell de corrupció. És casual? No, no és casual. No és casual. Evidentment, diguéssim, els models aquests, que tampoc són el paradís, no, segurament no és el model últim ideal, però s'hi acosten més que nosaltres, reconeguem-ho, no? Doncs, no és casual. El fet és que la transparència i sobretot la relació de la transparència amb altres àmbits de govern permet facilita les denúncies de corrupció, la detecció de la corrupció, la prevenció de la corrupció. I per tant és lògic que com més transparència hi hagi, menys corrupció. I és lògic que els governs que se senten forts, que se senten propers als ciutadans, no? Que defensen un estat del benestar i per tant també una complicitat amb les necessitats dels ciutadans, doncs també siguin aquests que poden lluir més transparència i per tant poden lluitar millor contra la corrupció. La paraula clau segurament aquí és confiança, és teixir complicitats, de tal manera que potser en un primer moment, com dèiem abans, ho deia el Carles, doncs en un primer moment l'aflorament de la corrupció endèmica durant molts anys, dècades o potser segles fins i tot, ens provoqui un primer rebuig de dir, caram, millora la transparència i empitjora la corrupció. Jo diria que aquesta hauria de ser una fase transitòria. I potser algun dia arribar a la fase més escandinava del que estem demanant. Aspirem a ser un país amb nivells, com deia en Romeva, d'alta qualitat democràtica. I de vegades hi ha gent de l'administració, companys que estan a l'administració o al govern de Catalunya,
que posen un interrogant i que jo crec que és pertinent aquest interrogant, que diuen, caram, en aquests moments tan complicats, en aquests moments tan durs, hem de maximitzar la transparència? Ens hem de despullar? Hem d'obrir les portes? La resposta és que sí, precisament. No? Però entenem també que no sempre és tan fàcil. No? És obvi que la solució passa per més democràcia, no menys. Que passa per més transparència, no menys. Que passa per més govern obert i no menys. És evident. Però quan t'hi trobes en el dia a dia i amb els riscos i els perills que tens al voltant, no és tan fàcil. És a dir, per donar-vos exemples, hi ha partits presents al Parlament de Catalunya que cada setmana el nostre departament i altres departaments doncs ens ametrallen amb preguntes, sol·licitant informació. De vegades tens la sensació que l'objectiu és col·lapsar l'administració catalana. De vegades tens aquesta sensació. De vegades no, de vegades tens la sensació que realment estan buscant informació que els permeti utilitzar-la en la situació actual contra els seus adversaris polítics. I és obvi que segons quines informacions donis, l'endemà estaran totes els mitjans de comunicació. La primera reacció davant d'això és a la defensiva. I això és natural, tan natural com la condició humana. És, sens dubte, la reacció equivocada. Perquè el ser més transparents, i encara més en un moment delicat, no ens fa més febles, ens fa més forts. O sigui, encara que t'estiguin demanant, per exemple, quantes visites s'han fet durant els mesos que els presos polítics han estat a les presons catalanes, quantes visites s'han fet? Qui ha fet aquestes visites? Bé, hi ha coses que les pots dir, hi ha coses que no, perquè, com dèieu molt bé, hi ha el respecte a la intimitat de les persones, i per tant hi ha coses que simplement no pots donar-les perquè transgrediries aquest respecte a la intimitat de les persones, i concretament dels presos polítics. Transgrediries aquest límit. Però hi ha coses que sí, que hi ha informacions que sí que les has de donar. No? I saps positivament que aquesta informació no s'està demanant amb la millor de les intencions. Què has de fer? Home, el que has de fer és, evidentment, respondre a les peticions d'informació, totes aquelles que es puguin donar sense transgredir aquella línia tan delicada però tan essencial, que és la de la protecció de les dades i allò que concerneix a la intimitat de les persones. S'ha de fer, i s'ha de fer perquè el que fa més mal encara en un moment dur, en un moment en què una administració com la nostra doncs ha de fer grans esforços per intentar fins i tot administrar de forma normalitzada, el que hem de fer és ser conscients que el que fa més mal és qualsevol fenomen d'opacitat, qualsevol percepció de que s'està ocultant la realitat o la veritat. I no diguem qualsevol percepció de que si no s'expliquen les coses possiblement és perquè hi ha fenòmens de corrupció al darrere. Això fa molt de mal i per tant hem d'evitar aquest mal. Com podem ser més forts? Doncs transmetent la confiança de que no s'oculta res, de que no hi ha cap opacitat i de que no hi ha cap cosa estranya. És a dir, us ho expliquem i us ho expliquem amb tota transparència. Mireu, aquí teniu les dades. Aquí teniu totes les partides pressupostàries. Aquí teniu els detalls sobre el deute del govern de Catalunya, me l'apunto. Això és el que ens fa més forts. I no tenim altra opció. Si volem ser més forts, hem de ser els millors en qualitat democràtica. Allò que deia el conseller Romeva. De la mateixa manera que els arquitectes que van fer aquesta sala van descobrir que amb enginy, fent una cosa que semblava impossible, que necessitava molta audàcia, que necessitava molta fe, molt convenciment, una actitud de superació, no? Però que volien un espai obert, van descobrir que a l'hora de la veritat, amb tot el que van fer, que va ser laboriós, no us cregueu que va ser fàcil, va ser molt complicat, doncs aquesta sala va guanyar no només llum, no només obertura, no només complicitat i confiança entre tots els que hi som,
va guanyar força. És a dir, aquesta estructura avui, després de fer-ne una sala oberta, és més forta que no pas abans quan tenia les columnes que obstruïen la vista. Sap greu, però he volgut aprofitar aquest espai on ens trobem com a metàfora del que jo crec que hem de tenir molt present tots els que estem a l'administració i el que jo em comprometo també a defensar des de l'administració. I és que la transparència i el govern obert és el que ens pot donar més fortalesa. I en aquest moment en què estem no podem escatimar cap fortalesa. Gràcies.